Envia un prevere a vigilar totes les parròquies de les contrades. Ja, espera. Però he canviat la frase. En aquests 4 mesos no hi havia prou mans per treballar els camps i tots han fugit. Però tots els vileiros Però tots els pagesos a Vilella són revences. El senyor els fa defendre i castigar. Quedaré pel coll. Aquesta eina és perillosa per mi. M'agafa un rampell. No li doneu la pinça, Sí que és de justícia. Així va crear Déu nostre Senyor al món i així vol resoldre. Sí que és de justícia. Així va crear Déu. Déu-vos guard. Aviam, Margarida, ja som notificats. Segur que van... La vostra petició veig que no esteu al cap de les nostres lleis. Com a dona no podeu pas ser tutora única de la vostra filla. Només un home... Acaba, es torna a augmentar el volum de la música, no cal que ho facis, i quan acaba la música queda bastant sincronitzat, ja ho he provat. I quan acaba la música, sense dir res més, ja comença la primera escena, no vosaltres, que sou la segona. Encara ens va costar un guariment. Aquell metge que vas anar a fer buscar a la cort del baró ens ha deixat ben escurats i vés a saber si va ser ell qui la va curar o ja era aquesta la voluntat de Déu. Quan arribi l'enviat del bisbe i vegi que els diners que els feligresos... Que de cada 10 gardes de blat us n'anem de donar un. Però bé que el mossèn prega per nosaltres a Déu, oi, mossèn? I tant! Sempre esteu en el meu pensament I ara el senyor baró ens vol fer pagar 10 lliures de multa. 10 lliures! Ens cal el treball d'anys per poder-la pagar.